L'altra cara amb la col·laboració de Grup Soler Lluís Virós, què tal, com estem? Bé. Gràcies per atendre'ns. Centenari de la Mancomunitat de Catalunya, 6 d'abril de 1914. Per tant, recentment s'ha celebrat aquest centenari d'aquesta Mancomunitat. Moltes persones encara desconeixen què va ser la Mancomunitat de Catalunya. Bueno, la Mancomunitat és una experiència que a vegades podem dir que va ser tot i va ser res al mateix temps. És a dir, per una banda, és una experiència d'ajuntar les quatre diputacions en una de sola, Llavors això fa que, que sigui el mateix que ja hi havia. Per tant, dius fins aquí no hi ha cap novetat. No? El mateix que ja hi havia, eh, en comptes de funcionar per separat, funciona junt. En canvi, eh, tècnicament és molt, perquè amb els recursos de les quatre de les quatre diputacions, sense un duro més, sense una pesseta més, van fer moltíssim més. Eh? Jo que deien ara de, amb la crisi que s'ha posat de moda al govern, no? fer molt més amb menys. Eh, I ells ho aconsegueixen. Eh, el nostre temps ja, ja, ja ho jutjarà la història, no? però de moment eh, podem dir que ara fa 100 anys es va aconseguir. Es va aconseguir fa 100 anys, però tot comença una mica abans, no? amb el nomenament de Prat de la Riba com a president de la Diputació de, de Barcelona, es crea l'Institut d'Estudis Catalans, la Biblioteca Nacional de Catalunya, tot això ja era un preludi del que va acabar sent la, la Mancomunitat. Va començar molt a nivell, sobretot també, cultural. Sí, sí, molt a Barcelona i molt a nivell cultural. Eh, s'ha d'entendre que estem en un període que en diem la restauració borbònica i en aquest període eh, durant el segle XIX no es movia res eh, o, o res fora del que volguessin que es mogués. No? Era un règim tècnicament democràtic però la pràctica no ho era, les votacions que estaven amanyades, estaven comprades i al entrar al segle XX després de la crisi de 1898 amb la pèrdua de les colònies i això de, de Puerto Rico, Cuba, Filipines, entra en crisi l'estat espanyol i llavors comencen a moure coses. I una de les primeres coses que mouen és l'obertura cap a polítics que es poguessin presentar i guanyar eleccions, que era una cosa fins llavors impossible, polítics que no fossin de, dels monàrquics, dels dos partits monàrquics oficials. I a Catalunya bàsicament aquests aquests polítics serien els catalanistes. Llavors comencen a escalar posicions gràcies a les votacions i a principi de segle ja tenim això, doncs, una diputació barcelonina encapçalada per catalanistes, eh, en Prat de la Riba, amb amb una manera de fer les coses molt diferents. Per exemple, amb l'obsessió doncs, de què s'havia de normativitzar el català i elevar-lo a categoria científica igual que la resta de llengües romanes. Per això agafa Pompeu Fabra, no? Exacte. Un enginyer, no pas un filòleg, una persona amb una mentalitat molt pràctica, però un gran filòleg al mateix temps, eh, que comença a traduir paraules, a adaptar-les, a, a normativitzar, a polir i a unificar amb esperit de... que això és una cosa molt interessant, es fa amb esperit d'unificar tots els pisos catalans o tots els accents de, del català, i de no deixar ningú a fora. I això és el que permetrà que amb un retoc, que en diem les normes de Castelló, els valencians s'hi puguin sumar fàcilment i els mallorquins també. De tal manera que es fa una, una visió àmplia, que això és una de les característiques que tindria la major part de polítiques de la Bancomunitat. Visió àmplia. Va fer una cosa que fa uns anys també l'hem sentit per part d'algun altre president de la Generalitat, eh, agafa el govern dels millors indistintament de la seva eh, ideologia política. No? Tenim noms Uh, molt coneguts per nosaltres, Joan Maragall, deia mare, uh, Pompeu Fabra, Josep Pijuan, entre d'altres. Agafa sí. i fa el govern dels millors en cada una de les seves disciplines. Sí, a uh, dintre de, de Catalunya, diem-ne, de les classes mitjanes i mitjanes altes a vegades, eh, però també mitjanes baixes, uh, el catalanisme estava molt estès. I llavors, ja uh, uh, des, de des de tota la restauració el catalanisme es va situar en primer uh, primer està bastant unificat, però després, de, de seguida que comença a agafar una mica de poder, se separen les dretes i les esquerres. Però això uh, no va ser un problema perquè Prat de la Riba, confiés en gent que se n'havien anat cap a l'esquerra catalanista i s'havia quedat més aviat cap a la dreta catalanista i confiés en ells igualment eh, en el sentit que si hi havia persones de nivell internacional, gent que havia sortit fora, que estaven ben formats, que tenien clar el que s'havia de fer, fins i tot eh, arriba a posar gent que no tenien per què ser massa catalanistes. Eh, però o sí, sigui, creu que són els millors i de fet sí que és una, una peculiaritat poc comuna en, a, en la política. Podríem dir que van ser les primeres Uh, volgudes o no, aconseguides o no, però sí amb la intenció de fer unes estructures d'estat a Catalunya? Sí, eh, Catalunya hem de partir de la base que no tenia cap estructura d'estat, que el que havia quedat... Eh, o sigui, Catalunya, després de, de la guerra de 1714 i això, eh, deixa de tenir lleis pròpies, s'ha d'adequar el decret de nova planta i el decret de nova planta és un uniformi, uniformitzador en Castella. Però tot i així es mantenen moltes coses que són pròpies de Catalunya. El dret civil català, eh, el català es manté a les notaries i es manté en molts llocs, entre altres coses perquè també o sigui, hem d'anar imaginant situacions diferents. Era un context en què no hi havia pràcticament immigració i, per tant, no hi ha, no hi ha gent que parli castellà, més enllà dels que l'aprenen a la universitat. És a dir, s'estaven castellanitzant les classes altes, però no la, la majoria de la població. No? En aquest sentit, el aquí a la... O sigui, ens hem d'imaginar un país molt catalanitzat de base, encara que volgués ser castellanitzat per les parts altres. Llavors, arribem al segle XX i aquí sí que ja comencem a tenir migracions i això, però encara es manté encara es manté l'esperit de les classes mitges això, de retornar a tenir, a recuperar la llengua. I aquest és un fet fonamental, crec, per la, per la mancomunitat. A principi del mes d'abril van viure el dia 8 un debat al Congrés dels Diputats sobre aquests 150.2 de la Constitució. Això ens porta al 2014, però ara estem al 1914. La Mancomunitat també va haver de ser aprovada pel Govern central, per les Corts, pel Senat, i Prat de la Riba els deia, als seus, als seus companys més propers, no serà una institució pròpiament política, però de moment només podem plantejar-ho així a Madrid. Fa cent anys ja estàvem així? Sí, eh, això estàvem molt més lluny del que estem ara d'una situació de, de sobirania. No? Eh, en política diem que el poder o la sobirania és el, és, és, és el truco de la qüestió. No? Llavors, eh, ara ens discuteixen aquí el 8 d'abril, se'ns ha discutit doncs, que la, que el poble català no té sobirania, que la sobirania és del poble espanyol en el seu conjunt, que és el que diu la Constitució, i per tant, com que això ho van votar fa... ja farà 40 anys, o no? 30 i alguna cosa, doncs eh, això s'ha de quedar sempre així per tota la vida. No? Però, esclar, eh, realment, en el... fa 100 anys, no estàvem ni en condicions de plantejar la més mínima sobirania. Eh? Llavors, eh, hi ha el fet de reunir tot el que es considera català, que en aquell moment eren les quatre províncies. Eh? És a dir, doncs les quatre províncies catalanes en fem el, el d'això, una sola mancomunitat. Doncs ja, ja només això ja suposava aixecar unes ampolles tremendes amb, el, amb algun personal centralista. De fet, eh, hi havia hagut una experiència de govern poc centralista o descentralitzat, diem-ne, que eren les experiències del sexeni democràtic tot just abans de la restauració borbònica, eh, entre, entre 1869 i, i, i 1875, i allò va ser un desori, va ser un desgavell. Llavors també els centralistes tenien la la por que tornéssim una mica cap a aquesta situació. No? I sempre hi ha hagut les dues ànimes en la política espanyola moderna, eh? l'ànima centralista i la descentralitzadora, encara que sovint una ens l'hagin amagat en la història història. En aquesta època, la Mancomunitat eh, va prioritzar molt el que era eh, l'educació, l'ensenyament, però en aquest cas parlem, després d'una altra educació, però eh, la professional, no? És a dir, que estigués ben formades les persones que havien de treballar perquè serien les que acabarien desenvolupant eh, aquest país, però també incorpora per primera vegada les dones en aquesta formació. Sí, eh, va tenir molta, molta importància l'educació, perquè bueno, s'ha de pensar també d'on partíem. Eh? Partíem d'un punt molt, molt, molt baix. Eh? S'havia aprovat una llei que en deia la llei Moyano d'ordenació dels ensenyaments, que fins a aquell moment no hi havia hagut ordenació dels ensenyaments. L'ordenació de l'ensenyament era el dels ordres religiosos. Eh? La Salle doncs, tenia un tipus d'això, els jesuïtes tenien un altre tipus d'ensenyament, però més o menys tothom feia un batxillerat, tothom feia... Llavors, eh, eh, durant la restauració, doncs, la llei Moyano els ordena i això, però, per exemple, l'article estava molt lluny encara de l'ensenyament obligatori per tothom, estava molt lluny de la generalització de, de l'ensenyament. Llavors, eh, amb la Mancomunitat, en un període en què es comença a generalitzar l'ensenyament, i es veu molt clarament que la massa, o sigui, la massa de gent era analfabeta, i es veu molt clarament que l'analfabetisme resta per una banda possibilitats a les persones a desenvolupar-se i per una altra banda resta eh, capacitat al país de desenvolupar-se. No? Llavors veuen que l'educació és clau i actua molt a sobre d'ella. I un dels projectes claus és el de la formació professional. Contracten a gent que està al tanto de de del que es diu internacionalment, del que es diu a fora, del que s'està fent a França, sobretot a França. Eh, tenim molta referència als veïns, però també del que s'està dient a Anglaterra i als Estats Units i centren nous mètodes de treball, nous mètodes d'escola, eh i, i en aquest sentit doncs eh saboga per, per una escola molt moderna. Després, a l'hora de pressupostos, no n'hi ha i no es pot fer escoles per tothom, no es pot fer una escola de proximitat eh, o costa molt integrar nous mètodes. Però és una mica de revolució respecte al que hi havia en aquell moment. Després a la República ja farà una revolució molt més gran encara, eh? però perquè ja tenen aquesta experiència de la comunitat. Anem a les infraestructures, que com dèiem ho explicarem després amb més bona voluntat, en molts dels casos, la mancomunitat que no pas de recursos, ja no només econòmics. No? Prat de la Riba tenia l'obsessió que cada poble de Catalunya tingués una biblioteca, línia de telèfon, almenys un telèfon a la població, perquè la gent es posi com a referència en quin punt està, com vostè deia, que començava molt de zero, i també la xarxa de carreteres, no? Sí, són tres, tres assumptes claus. La biblioteca per l'accés de la cultura, és a dir, que no pot ser que tu ensenyis a la gent a llegir i després no, no tinguin res per llegir. Eh? Llavors, l'accés a la cultura ha de ser generalitzat. Hem de tenir en compte que no hi havia la facilitat de desplaçament que hi ha ara i, per tant, has d'apropar la cultura a la gent. En segon lloc, la, la xarxa de telèfon és una altra història a part. És el moment en què s'està instal·lant la xarxa de telèfon per primera vegada. Estava en mans d'una companyia estrangera eh, o d'origen nord-americà, que és AT&T. Eh, llavors, eh, l'AT&T AT espanyola eh, clar, fa les xarxes que són rendibles, és a dir, les de Barcelona, les Rodalies i algunes ciutats. Llavors, eh, el que no és rendible és un poble petit, comunicar-lo, perquè segurament hi haurà massa pocs clients. Per... Llavors, la... m'han comunicat comunitat fa això, intenta, intenta allargar tant com pot les línies de telèfon perquè arribi a la, a, a, al màxim nombre de gent possible. I el telèfon era una autèntica revolució. Eh? És el típic invent que quan se l'inventa als Estats Units eh, diuen, no, això, hem, hem inventat un sistema de comunicacions per l'exèrcit, perquè es puguin comunicar de lluny. I, i a l'inventor que se l'inventa no se li acut pensar que allò era una cosa popular i de seguida, clar, allò de poder parlar en persona en temps real des de grans distàncies i això es converteix en, en la febre que tothom vol tenir. No? Llavors el govern català, en aquest cas, un govern regional eh, que no és ni una generalitat ni té cap mena de sobirania ni res, però dels pocs recursos que poden els arropleguen i eh, i financen línies, línies telefòniques, això a la majoria de pobles possibles. Eh? I després la xarxa de carreteres que s'està començant a desenvolupar i està una mica deixada de la mà de Déu. Eh? No sé si, si és Uyer, en un dels seus llibres no? que diu que passa la Cerdanya Francesa i veu la diferència entre un país europeu i Espanya. No? que allà tenen camins i aquí els camins estan molt desarreglats. I llavors el camí s'han de fer arribar a tot arreu, també s'han d'eixamplar i han de circular vehicles a motor a part de, dels carros, és, estem en una època que encara molta gent feia el transport entre Vic, Manresa o Manresa-Barcelona o Vic-Barcelona eh, amb carruatges. Però tot això ho acaba aconseguint la Mancomunitat? No per falta de recursos, però fa tot el que li és possible. Per exemple, ara l'altre dia em deia un company historiador que havia tret els mapes de la Mancomunitat de Camins i, eh, per exemple, el primer que fan, doncs, planificar tot Catalunya, tornen a fer plànols de nou, dibuixen els camins que ja hi ha i dibuixen els que volen fer. Llavors, a poc a poc, van, van establint aquests i veuen, sobretot, el fer dibuixos de tot Catalunya en conjunt i no des de la Diputació de Barcelona o de la de Lleida o, o, o de la de Girona, veuen, per exemple, en el cas Barcelona-Lleida, posem poc cas, eh? doncs veuen que Cardona i Solsona estan mal comunicats, llavors s'obre una carretera. Eh? O sigui que actuen amb, amb, amb una mentalitat catalana i això és molt important, perquè primer, si tu tens planificat, algun dia tens recursos, ja ho faràs, però si no tens planificat res i algun dia t'arriben recursos, no saps què faràs. Parlava vostè al principi d'aquesta entrevista del del fet cosmopolita de moltes de les persones que formaven part d'aquest govern, que miraven el món, que tenien els ulls posats al que podia passar a diferents punts d'Amèrica i sobretot a aquesta Europa que ja es movia en temes d'art, en temes que anaven molt més avançats del que estava passant aquí. Per això agafen el mètode Montessori, Uh, importat d'Itàlia també en l'ensenyament pels, sí. pels més petits. En què consistia sí. aquest mètode? Bueno, és un mètode de, de, que ara representa que els que estem en el món de l'educació no, et diuen no, que has de fer tractament de la diversitat. Ara en diuen així. No? És a dir, una atenció més o menys individualitzada a cada alumne i això, i llavors el, eh, mirant una mica les característiques que té cada alumne. Això que avui dia ens sona tan normal i això, en aquella època el mestre n'hi havia un d'alumnes, potser n'hi havia 50 al davant d'aquest mestre, eren tots de diferents edats i i el normal era en aquella època, eh, i va durar després un temps, després de la guerra encara va durar un temps llarg, això, doncs, que els alumnes que li portaven regals al professor que estava molt mal pagat, doncs aquells seiessin els davant, els altres els deixava al darrere, i hi havia molts calbots i molta... Llavors, clar, amb un ensenyament com aquest, imagina't que això, no?, portar a l'escola de mestres de Barcelona, l'escola de mestres que en aquell temps bueno, es bategen com a escoles normals de magisteri, no? eh, que en part estava subvencionada per la Diputació. I això poden portar el mètode, poden portar gent de, de França, de Suïssa i d'Itàlia mateix, no? poden portar altres pedagogs que expliquen el mètode. Llavors, clar, per aplicar bé aquest mètode has de tenir classes de 20 o 25 alumnes, 30 com a màxim, això no s'aconsegueix, però com a mínim els mestres tenen la percepció de que això existeix, de que ho poden intentar. A vegades eh, creen moltes escoles rurals en l'època de la Mancomunitat, també creen algunes de les grans escoles que estan edificades a Barcelona, eh, molt maques, eh, amb uns edificis molt... O sigui, creen quan fan una escola nova, per cert, fan un, un tros d'edifici, perquè es vegi que allò ha de ser una cosa digna, que l'ensenyament no pot ser una cosa de barraques, i de... ha de ser una cosa molt digna. No? El, fons, I... el fons fa la forma sí, i... Sí, i la forma fa el fons. És una cosa molt, molt noucentista, també, molt de principi de, de ser segle XX. Parlem ara de... a nivell cultural, a nivell patrimonial, també inverteix molts o inverteix part dels diners el que ara podem veure com són les ruïnes d'Empúries, no? Ara estem veient unes ruïnes que abans podien estar cobertes de terra, posen les ruïnes tal com les tenim ara, el romànic que tenim al Pirineu, romànic de diferents esglésies com Taüll, que ara el podem veure restaurat, i també diferents museus de de, de, de Catalunya? Sí, clar, hi havia... A Catalunya, en realitat, siguent clars, hi havia una diputació potent que es podia permetre fer coses que era la de Barcelona, perquè tenia uns ingressos assegurats i això, i tres diputacions provincials que quina més coixa, eh? sobretot potser la de Lleida, no? Però clar, el fet que tinguis uns ingressos actuals pobres no vol dir que tinguis una gran riquesa. Bé, igual tens tot el romànic del Pirineu i Aydetà, no? Llavors... Eh traspassen amb això, fan un, com una mena de fons comú cultural i traspassen diners d'un lloc a l'altre. Llavors, per exemple, eh, acaben creant el Museu Arqueològic Nacional a Barcelona, però en canvi el, el museu, o hi sigui, eh, acaben portant coses d'Empúries, coses de Tarragona i això. Però les runes on són? Empúries i a Tarragona, sobretot, a eh? l'antiga Tarraco i a l'antiga Emporion. Llavors, eh, destapar tot Empúries, destapar tota la ciutat grega, romana, eh, troben les estàtues, troben els, els mosaics, eh, a, a, a Tarragona cada pedra que aixequen troben una cosa nova. I després, molt important també, tota l'operació de salvament del Pirineu i Aidatà, perquè es troben una cosa molt curiosa, per exemple, el es troben un en un antiquari de Nova York, s'estan venent frescos romànics catalans arrencats de les parets, no? I això arriba a orelles de la de la política cultural de la Mancomunitat de de Domènec i Montaner i això. Llavors diuen, això no pot ser, com pot ser que estem perdent això? I sí, sí, algun rector eh, per dos duros, per no sé què, s'ha venut eh, el patrimoni. Eh, Sant Pere de Rodes, que és un monestir abandonat però majestuós, arriben a dinamitar els pilars per fer caure uns, uns, uns capitells per endur-se'ls també. Eh. Una part de, bueno, unes quantes parts de monestirs catalans de claustres estan al, al Museu de Cloisters de Nova York, eh, del Rockefeller Center. No? Llavors, davant de tot aquest moviment, això s'ha d'aturar, no som una colla de miserables que ens haguem de vendre. Eh? Bueno, això passa a Grècia al mateix moment i passa a altres països, i passa a Egipte, eh? i a Egipte encara passa ara. No? Llavors, al final, eh, eh, amb, una, amb una cosa curiosíssima, eh, resulta que hi ha un antiquari català que és el que compra. Aquest antiquari català ven els de fora, i a fora se subhasta a París o a Nova York. Eh, llavors, eh, en comptes d'anar a buscar l'antiquari català, el que fan, perquè clar, nosaltres mateixos som els que traiem profit eh, d'aquestes coses, el que fan és veure quina colla està treballant fent això. I hem descobert que al nord d'Itàlia hi ha colles d'italians que estan eh, conservant les seves esglésies renaixentistes, barroques i romàniques a base d'emportar-se els frescos amb una nova tècnica que s'ha descobert que és pintant en goma sobre de la pintura i al final arrenques aquesta goma, te l'emportes com una alfombra enrotllada quan està seca i t'emportes portes tota la pintura, i deixes només el guix a la calça, a la paret. Aquest sistema només el saben fer aquests italians, ningú més el sap fer, i llavors el que fa la Mancomunitat és posar-los a sou de, de la Mancomunitat. I aquests individus comencen a treballar per la Mancomunitat, comencen a arrencar frescos, i tots els frescos bons del Pirineu, que no han estat venuts prèviament, arriben a Barcelona, on s'instal·len el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que serà el museu pagat per les Diputacions. Tot això pintava molt bé, les estructures hi eren, la bona voluntat hi era, potser el que faltava més eren els recursos econòmics, a part de la mort de Prat de la Riba per aquí al mig, eh, perquè la mancomunitat dura tan pocs anys per una qüestió política en el, els enemics de l'estat espanyol conservador eh, de l'estat espanyol eren per una banda les esquerres i els anarquistes ja que comença l'anarquisme comença a tenir bastant poder i per una altra banda són eh, els disgregadors de l'estat, és a dir els descentralitzadors o catalanistes en aquest cas llavors eh, s'ha d'entendre que clar, que les dretes hi ha dretes espanyolistes i catalanistes i això, però llavors davant de banda, d'una revolució obrera i aquests primers anys de segle són molt convulsos. Espanya ha perdut les colònies, com hem dit abans, el 1898. Té un exèrcit sobredimensionat que no sap què fer-ne d'aquell exèrcit i tota Europa ha estat, tots els anys previs al canvi de segle, ha estat conquerint països africans per tenir un imperi colonial. Espanya, que era l'imperi on nunca se pone el sol, estava totalment perdut, ja es ponia el sol per tot arreu, no? i França, Bèlgica, Bèlgica eh, anava molt per davant d'Espanya, Portugal, eh, això per dir països comparables, eh, però també Holanda, també, i ja no et dic Anglaterra, la eh, Gran Bretanya tenia un imperi bestial. Llavors, els eh, Estats Units havia fet un imperi a costa de fotre-li Espanya, i finalment eh, Espanya fa una, un pacte amb França, també una mica per tocar els nassos als alemanys, eh? però fa un pacte amb França i es distribueixen al Marroc. Un trosset petit del nord seria per Espanya, el sud per Marroc. Eh, en aquest tractat, que ens toca, ens toca eh, dir com si fos nostre, el Rif, eh? Eh, el Rifens, els marroquins del nord, no volen ser espanyols i es defensen amb un resident. Llavors, aquí van portant soldats, van portant soldats, i aquests soldats doncs, van morint en molt bona part. No? Llavors, això crea un ambient social horrorós, perquè a les fàbriques, diguem-ne, eh, eh, cada vegada hi ha més diferència entre els propietaris i els obrers. La Primera Guerra Mundial afavoreix molt els empresaris, però en canvi rebaixa la renda dels obrers també. Eh, això, o sigui, es, es crea una situació que, es, que hi ha molta feina i que la gent passa gana treballant, que és una mica on estem arribant ara amb les rebaixes salarials també. No? Llavors es crea un ambient eh, en què a sobre, el, quan criden lleves obligatòries per portar gent a lluitar al Marroc, resulta que els rics estan eximits perquè pagant 5.000 pessetes, em sembla que eren o, o mil duros, eh, que seria el mateix, eh, aquests mil duros anaven a l'exèrcit, amb això compraven material i els fills dels rics no calia que hi anessin. Llavors les famílies de classe mitjana s'arruïnen perquè el nen no vagi a morir al Marroc i les famílies pobres porten tota la carn que, que, que la carta que no, que anirà a morir al Marroc. Això crea un ambient de mala, d'una crispació social i això, que fomenta l'anarquisme radical, el terrorisme i el pistolerisme. I llavors els carrers de Barcelona i de Catalunya en general, de Sabadell, de Terrassa, de Vic, de les ciutats que hi ha indústries, de Manlleu, eh, es, es troben incontrolats, hi ha atemptats, gent que surt amb pistoles, i llavors eh, la burgesia s'espanta s'espanta, i a Barcelona, l'alta burgesia catalana, en general, Eh, es desplaça del catalanisme a l'espanyolisme si és que l'espanyolisme és capaç d'assegurar-los la pau social. I en aquest sentit recolzen el, el capità general de Catalunya que es converteix en el dictador d'Espanya a partir de 1923. La dictadura de Primo de Rivera, en principi l'home havia viscut aquí a Catalunya, sabia que la mancomunitat no era perillosa i això, i un any la deixa en pau. Però després ja li diuen, no, no, això no, ha d'eliminar-lo, que... i si sí, s'hi sí, van per la mancomunitat, posen l'últim president que ja va per tancar-la, eh, per liquidar-la, i liquiden l'experiència autonòmica, entre cometes, eh, si és que havia arribat a ser autonòmica. Ja per acabar, i d'això li volia parlar, si eren les bases, si la Mancomunitat va ser la base per acabar després demanant i tenint l'autonomia? Sí, eh, com a mínim és l'experiència. Eh? Llavors, si hi ha que és una experiència, i en part reeixida d'una de les coses que va fer. Alguns dels equipaments que fan entre la, la Diputació de Barcelona, que els fa una mica abans, eh, però que acaben sent de la mancomunitat. Eh? L'Institut d'Estudis Catalans, que es manté durant tot el franquisme, encara que amb uns pressupostos mínims, això, però es manté, eh? es manté, manté l'edifici, manté... Doncs tot el... Tot, tot aquest esforç que s'ha vist que era rendible per coses s'argumenta a partir de llavors com una de les reivindicacions ja mínimes, eh? com a mínim volem això i s'hi pot ser molt més. Eh? Llavors, esclar, els, els polítics de la república ja juguen molt més enllà, demanen que el dia de la proclamació de la república doncs Macià proclama la república catalana també eh? sense que ho sapigués companys, es veu allà tot, tot un merder no? però la qüestió és que que ja hi ha gent molt agosarada, eh, de, en aquest cas seria de l'esquerra catalanista, eh, i hi ha gent molt agosarada que tiren pel dret i aconsegueixen l'autonomia, abans que cap altra part d'Espanya, de, inclòs el País Basc, eh, on, on sembla que hi hauria com una, una nacionalitat més profunda, segons diuen alguns, però en realitat eh, va molt més tard amb la qüestió política. Doncs amb aquest centenari de la Mancomunitat que Catalunya celebrava el passat dia 6 d'abril, aquests 100 anys des que Prat de la Riba i tota aquesta colla del govern dels millors entre aquests noms propis, Joan Maragall o Pompeu Fabra o, o molts d'altres. No, sí, sí que... que són diputats de diputació, eh? tampoc és que tinguin un govern, eh? seria jo Bueno, sí, no sé si dir-ne... Bueno, govern de la Diputació, de fet es diu el ple de la Diputació, el Govern de la Diputació, sí. Era per apropar més a la ciutadania què va ser realment la Mancomunitat, sí. què va fer per Catalunya, i la conclusió, com dèiem, seria bona voluntat molts projectes, eh, poc recursos econòmics per poder-ho tirar endavant, no? Sí, i, i que van tallant les ales per darrere, eh? però que en realitat sí, sí, una, una gran experiència eh, veient sobretot el punt de partida. Doctor Virós, moltes gràcies. De res, eh? fins un altre. I tornem un altre dia. Molt bé. L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.